Cago en d'ell. No he pegat ull en tot el vespre. Just de pensar lo malament que viu aquesta gent, sobretot na Maria, pobra dona, no hi ha dret. No sé què serà d'ella. No sabeu qui és na Maria. Na Maria és aquella que viu de vora el palau on estiuetgen els reis, que de fet en el palau li varen posar nom gràcies a ella. Clar, el rei no fa més que dir Mari, ven, que me vas a limpiar el sable. I així se li va quedar Mari Vent. Però just de pensar com han de viure ara aquesta gent, la Maria, la Letícia, que heu vist lo xuta que està, lo seca que està. Ja pareix un fuet de Vic. Cago en dina, que està de prima. Bé, clar, és normal. Just de pensar que el seu home és com son pare. Pobra gent. Ho he intentat, però no he pogut. He sortit darrere d'ell corrents-sos, a veure si l'agafava, però... Joder, és que volia que m'afirmés un autògrafo. És el meu héroe. És un crack de sumó, jo sempre l'he admirat. Des que som petit, que sempre l'he tingut com un referent, igual que en Groucho Marx, saps? Igual. Sols que ahir li ha faltat una mica bigot i puro, però bueno, és igual. Segur que algun puro s'ha fumat. Però res, que no l'he pogut agafar, cor més que no sé què. I això que té la cadera com té, però vaja, m'han dit que ja està a Santo Domingo.